Doncs avui entrevistem en Fèlix Colomer, director de la docusèrie que s'ha estrenat a HBO i que s'emetrà a tota Europa. Són 3 capítols on podem veure com es va viure a l'Hospital de Sabadell la pandèmia durant la seva etapa més dura i sense filtres. Jo d'entrada et preguntaria, Fèlix, com va sorgir el projecte i per què el taulí? Doncs el projecte sorgeix a través d'un amic meu que és metge d'un altre hospital, que em va dir, ostres, el que està passant aquí dins és molt bèstia. Algú ho ha de documentar d'alguna manera, no? I agafant com aquest objectiu, me'n vaig al Taulí, que és l'hospital de Sabadell on jo visc, a 2 minuts caminant de casa, i els explico la història, la idea que m'agradaria fer, la forma en què ho gravaríem, que seria estar tot el dia a l'hospital, bàsicament, i accepten i tenen la suficientment valentia i transparència per dir endavant, i em puc moure per allà amb tota la llibertat possible i ha estat gràcies a aquest gest de generositat enorme de l'hospital que ha pogut sortir alguna cosa com Vitals. T'esperaves aquesta repercussió que està tenint? No. Quan ho fèiem, evidentment no, perquè tot això també és quan s'ajunta el factor HBO, no? I després, un cop HBO, igualment no tant com ara, perquè el que passa ara és que, clar, tothom és una cosa que és molt de boca a orella, no? De que una persona ho veu i té la necessitat de publicar-ho, d'escriure-ho, de dir als altres que ho vegin, no? Això no passa en tots els audiovisuals, perquè, clar, té aquest component tan real i que ens ha tocat a tots, que és el Covid, que, bueno, estic rebent missatges tot el dia de gent inclús desconeguts que et volen parlar i explicar experiències seves en relació al Covid i està sent super bonic, realment. Ara que deies això d'HBO, què els va fer escollir la teva proposta? Com els vas convèncer? Doncs ells ens van explicar que havien rebut moltes propostes del Covid en general i que la nostra tenia dues coses, sobretot, que no tenia cap altra. Primera, l'accessibilitat increïble de poder estar dins de les habitacions, de les cases, amb els familiars, i, per altra banda, la forma de rodar-ho, no? Que és en present, que és nosaltres estem allà quan passen les coses. No és una entrevista ni una veu en off que t'explica què va passar ahir, sinó que nosaltres estem en aquest ahir. Ho vivim, la notícia que li diuen si és positiu o no a aquell pacient, ho vivim al mateix moment que ho viu ell, no? I això et fa que, com a espectador, entris molt més dins la història i empatitzis molt més amb els personatges. Jo, veient la docusèrie, em vaig enganxar com si fos una sèrie real. El que passa és que és un tema real, no? I, aleshores, jo el que volia preguntar és per què li diries a la gent que l'ha de veure, no? Que no és tota aquella gent cansada pel tema Covid, per la pandèmia, no? Que potser els hi fa mandra, diuen un altre reportatge més, un altre documental més. I no, realment aquest, jo que ja et dic, és que vaig veure els 3 capítols de cop, no s'assemblen a res al que hagi pogut veure fins ara. I mostren realment, sense cap tipus de filtres, la realitat de la Covid. Jo inclús diria, per alguna persona que digui estic saturada del Covid, que jo crec que som tots, no? Jo el primer, crec que del que estem saturats sobretot és de les xifres del Covid, de l'actualitat canviant del dia a dia. Això és tot el contrari, o sigui, com més saturat estiguis del Covid, crec que és més necessari que vegis Vitals, perquè veuràs això, el que has dit, una cosa completament nova i que et farà inclús fer una mica d'exercici catàrquic, terapèutic, no? Pel que comenta la gent, ostres, quan surts d'allà, primer de conèixer ben bé què passa, què és el Covid, com afecta la gent, no? Primer conèixer-ho i després inclús passar per molts moments d'emocions diferents fins al final arribar a un punt ostres, val, doncs ara ja tinc un coneixement diferent i sobretot he viscut un viatge emocional que és molt intens. Sí, de fet, podem veure escenes molt personals, tant a l'hospital com a les cases de molts dels protagonistes. Com ho vau haver de gravar amb persones positives per Covid a la mateixa habitació, tant sigui de l'hospital com de les vivendes, i a la vegada aconseguir que s'obrissin tant, que s'obrissin com si la càmera no hi fos? Doncs ells també, igual que a l'hospital, ens van regalar els moments més fràgils de la seva vida, ens van obsequiar amb la generositat enorme de dir endavant. I pensava que seria molt més difícil aconseguir la gent i va ser molt fàcil. Tothom va dir que sí. Tothom, quan els explicàvem el projecte, que ens interessava la seva vida de veritat i que volíem saber què feien ells a l'hospital, però també a casa els seus familiars, com hi vivien. I tothom va estar molt d'acord i com que la nostra forma de rodar és zero intrusiva perquè estem allà però no hi som, desapareixem, no? Ho diuen ells mateixos i no els hi demanem res. Per tant, simplement ens han de deixar obrir la porta, deixar la porta oberta, ja està.
Tot el de més és retratar el seu dia a dia. Fins i tot podem veure una escena on la Vanessa, que és infermera precisament del taulí, acaba no confiant en els metges i es veu sense cap tipus de filtre, no? Tampoc sorprèn poder veure una crítica tan directa i jo em pregunto si no vau tenir cap impediment, cap censura de dir això no ho traieu, i si fins i tot durant aquells primers mesos de la pandèmia vau gravar escenes de certa desconfiança cap als metges, no? Com que no se sabia ben bé cap a on podia portar. Clar, no, com a totes les històries, no? I el nostre documental no ha agafat les històries que ha agafat, doncs hi ha gent contenta, gent descontenta, i en cap moment va haver-hi cap censura, sinó que va ser genial, perquè quan vam fer els visionats, tant amb la directiva del taulí com amb els familiars i pacients i les seves famílies, tothom va estar d'acord, perquè ja estava acabat, però per nosaltres també era important que tothom estigués content, no? I tothom entén que algú pot no estar content amb el que sigui, però al costat sí, no? I és com... No pot haver-hi cap tipus de censura perquè no és feta mai una manipulació per part nostra. La realitat és tal com és i nosaltres simplement la rodem. Durant la docusèrie també podem veure la mort i la vida molt de prop en un context d'incertesa com era aquella primera etapa del confinament. Com ho veu portar tant tu com l'equip i les persones que veu estar darrere emocionalment? Entenc que ha de ser complicat, no? Veure que aquella persona que has començat a gravar i que no saps com acabarà, doncs finalment acaba en un desenllaç positiu o negatiu en altres casos. Sí, exacte. En el cas dels pacients, el seu arc dramàtic de la història era des que entraven a l'hospital o des que estaven a la UCI molt greus fins a que tenien l'alta o fins, desgraciadament, morien, com és el cas de dos dels protagonistes. I això també teníem clar que la mort havia de ser present, perquè si el Covid el que fa sobretot és matar, seria absurd que quan un dels protagonistes es mor no aparegués. Inclús aquests visionats amb les famílies han estat seves super a tope amb el docu, molt contents de que el testimoni del seu pare, del seu avi, pugui servir d'alguna cosa, de veure aquests últims moments que es quedaran com un moment històric. I el que es veu al documental és tal qual el que ha estat la vida, o sigui, moments alegres, al mateix moment de veure com un se'n va cap a casa, l'altre es mor, llàgrimes de tristesa, llàgrimes d'alegria, tot barrejat, no? I és com una muntanya russa d'emocions que no para mai. Per què diries que hem hagut d'esperar tant, no? Gairebé un any, per veure les imatges i la realitat que ens ensenya Vitals? Com és que hem hagut d'esperar tant? Primer pels processos feixucs d'HBO, perquè jo la tenia muntada a l'agost, la sèrie, en veritat. Però sí que és veritat que de fet, el que més ens va enamorar d'HBO és que ens va dir no hi ha pressa, no? Perquè ho ensenyàvem a altres cadenes i ens deien esto vale, però si puede estar para el mes que viene, i això com que no va lligat a l'actualitat, no? Sí que potser hagués estat millor per tema de conscienciació o coses així, no? Però com que volem que sigui com una mena de document històric que no va lligat en cap moment a l'actualitat, que no crec que caduqui mai, no? Perquè inclús quan no hi hagi Covid, la gent que vulgui saber què era el Covid, doncs estarà molt bé que veure Vitals, no? D'aquí 50 anys i es facin una idea de com afectava les persones. Després ja investigaran estadístiques, curves, números, etc. Però això, de fet, va ser el més bonic d'HBO, que ens van dir això, quan sigui, té valor, no? Perquè va de persones, per tant, no et lligues a cap dia concret. I això, bàsicament. I tant, no, però sobretot jo em referia ja no als processos de rodatge o que us hagi posat HBO, sinó que heu estat els primers en ensenyar aquesta realitat. Sí, sí. Fins ara hem vist altres reportatges, hem vist els informatius, algun especial, però mai havíem vist que la gent es mor, que la gent està intubada, no? Ostres. Clar. Jo crec que és per dos motius. Per una banda, no sé fins a quin punt un mitjà de comunicació estàndard podria fer una cosa com la nostra, perquè és tot avui per demà, necessiten la notícia, no? I nosaltres no tenim cap pressa i estem allà 12 hores al dia, el que faci falta. I per l'altra també crec que hi ha hagut, i això es queixaven diferents fotoperiodistes, com una censura molt gran, no sé per part d'aquí, si dels hospitals o del govern que controlen els hospitals, de no deixar ser-hi, no? I es queixaven aquests fotoperiodistes de que volien haver hagut... Els hagués agradat estar a hospitals, a residències de gent gran,
igual que quan van a una guerra a Síria, no? I allà pots fotografiar el que vulguis, i aquí sembla que no, no? I això és molt greu, perquè sempre, evidentment, amb el permís de la gent, però que les pròpies institucions posin aquesta censura és molt greu, perquè al final la imatge que queda del Covid són els balcons, gent aplaudint, el tot anirà bé, però, ostres, les imatges ens impacten molt encara, no?, com a seres humans, i per això Vital els impacta tant. Per tant, sembla com que no s'ha volgut dir, no?, i la quantitat de morts que hi ha hagut, i no tenim imatges de morts, no? És com, ostres, per què no? En canvi, una altra guerra a qualsevol país, sempre tens imatges que acompanyen la notícia de quanta gent s'ha mort. Aquí sembla que no, que vagi com... I això jo crec que també és el que fa una mica la societat de veure-ho distant, no? Fins que no es mori el teu pare no em creuré que el Covid existeix i que a mi em pot tocar. Però perquè no hi he vist res, no? O sigui, les fotos, quan vam veure el nen sirià ja a la vora del mar mort, els governs europeus van reaccionar, no? Perquè la gent va començar a dir fins aquí hem arribat, no? Després estem on estem, però aquell moment va ser brutal i va ser per una foto. Imagina't aquí, si ens haguéssim deixat entrar des del primer dia i veure les imatges de Vitals als telenotícies, ostres, jo crec que encara ens haguéssim indignat més del que ja estem. Exacte. Ens hauríem evitat algunes escapades de pont, celebracions, i que després porten les conseqüències que porten. També et volia dir, és la primera docusèrie en aquest sentit, per HBO, que està fet en català, en bona part. Hem vist també que a les xarxes vas publicar l'altre dia que havia rebut insults, menyspreus de gent que no entenia ben bé, no comprenia que com podia ser que estigués en català quan a HBO en trobem sèries i reportatges de en tots els idiomes, pràcticament. Sí, això va ser... Bueno, i em fa molta gràcia. No m'ho enviaven a mi, ho enviaven al Facebook d'HBO, però jo vaig a cotillejar com un friqui i m'ha fet gràcia veure que alguns dels comentaris, en general, no va d'això el tema, però bastanta gent dient coses com, ostres, ¿y por qué no han grabado en un hospital español y así lo entendemos todos? I, ostres, preocupa bastant. De fet, jo crec que per una banda hi havia la gent amb problemes tècnics que no saben apretar els subtítols, llavors, doncs, vale, potser et pots queixar, no lo he podido entender, vale. Però després la gent que no li sembla bé que pugui haver-hi català perquè ells, esto es HBO España y tiene que ser en español. I, ostres, a mi ja això em preocupa perquè jo crec que la mitjana de públic que deu haver-hi a HBO ja deu ser una mitjana de gent, no sé, intueixo, no?, que no mira Mediaset, vull dir, que ja està una mica per sobre, i que tot i així hi hagi comentaris així, és bèstia. Però, bueno, per sort, sota aquest comentari hi havia desenes de comentaris dient-li pelurdo al tio que ho deia, vull dir que ja està. Jo no he intentat respondre perquè em posaria molt nerviós. Ni jo. També et volia preguntar si hi haurà una segona part, si teniu previst, en vista que la pandèmia continua i van venint diferents onades, si teniu previst una segona part? No, perquè com que realment estem completament deslligats de l'actualitat, el Covid ja hem vist com afecta les persones, tant pacients com sanitaris, el que estigui passant ara, que hi hagi una segona o tercera onada, serà el mateix que hem vist, no?, amb diferents persones, però el mateix que hem vist a Vitals. Per tant, no ens ho plantegem. L'única cosa interessant seria seguir amb els mateixos personatges, veure, no?, com sí que afecta aquesta segona onada a la mateixa infermera que has vist, que és com, ostres, una altra. Però tampoc, perquè elles, per exemple, estan a quiròfan, o en el cas dels pacients també seria interessant potser haver rodat uns mesos més, perquè les conseqüències també duren, no? Un cop estàs fora a l'hospital no s'acaba el Covid, però jo crec que ja algun moment has de tancar i ja estava bé tancar i ara una segona temporada no caldria i serviria per, no? Quan es fan temporades perquè sí, no? Sabreu més que ningú, és com, no calia. I saps si heu rebut alguna oferta d'alguna cadena en obert, penso en TV3, però en qualsevol altra, per fer l'emissió en obert? El tema és que quan HBO és una cosa de contingut original, ells t'ho compren tot. Llavors, ells decideixen. Jo no tinc cap dret ara ja sobre Vital, saps? Tot i que ens ho comenten tot, de màrqueting, jo què sé, qualsevol departament, que no caldria, però ho fan perquè són majos. Però tot això, si ells ho voldrien revendre a tercers, etc., això ho porten ells. Però jo crec que la idea és que no, que es quedi HBO. De fet, tothom que li dic tens 7 dies gratis. Si només vols mirar Vitals, ho pots fer i desapuntar-te. I ja està. I sí que a la gent gran li costa una mica, no?, el tema de plataforma, posar la targeta tot i que no et cobrin, fa por, no sé quantos, però ja estem animant a molta gent i a tot avi que em diu això li dic, tens un net que t'ajudarà encantat, segur. Exacte, el boca a orella i que vagi arribant
a quantes Exacte. més cases millor i que serveixi per ajudar a conscienciar a totes aquelles persones que encara no s'ho acaben de creure, malgrat que ja Total. portarem un any. Exacte. Doncs res, fins aquí. Moltes gràcies, Fèlix. Moltes felicitats i enhorabona per aquest gran treball i fins la propera. Esperem que sigui el primer el segon, que també vas fer Shootball i també va ser tot un èxit. I molta sort i endavant. Moltíssimes gràcies a tu. Gràcies, Fèlix. Adéu. Adéu.